Ja feia anys que esta imatge no es donava. El col·lectiu de Creu Roja torna a celebrar el Dia de la Bandereta, en el que trau les vidrioles al carrer. L'objectiu és recaptar fons per adquirir este aparell, una màquina pensada per ajudar a pujar una cadira de rodes per una escala, una tasca en la que no han estat a soles. Queremos comprar un aparato que sube y baja escaleras con sillas de ruedas para gente de Torrente y proximidades que viven en pisos altos y que no tienen ascensor. Entonces necesitamos ese aparato para poder subir y bajar a esas personas a la calle y que pisen de vez en cuando a la calle. Tenemos otra mesa también del coro rociero y luego tenemos las fallas que van a colaborar con nosotros y adistos que también van a colaborar con nosotros en este tema. Seguim alguns d'estos grups, com el de la Cor d'Honor Infantil, que s'hi organitzaven com un verdader equip, o els companys de la Falla Xinillet, que no han tardat gens en obtindre els primers resultats. Y eso también, ¿no? Que se vea, que se vea. Per a les associacions i col·lectius que participen es tracta d'una manera de donar suport al treball de Creu Roja. Nosaltres, les falles de Torrent i tant Junta Local, les falles de Torrent estem al servici tant de la Creu Roja com de qualsevol entitat que ens demani la seva col·laboració. Nosaltres no tenim ningú inconvenient i per nosaltres és un plaer estar per totes les falles, per tot el que faci falta. La bandereta torna per un dia a Torrent, tot per una causa solidària.